Tercera setmana seguida sense guanyar del club de futbol Vilaseca i segona derrota consecutiva dels homes d'Edu Franco, que es mantindran això sí a 4 punts de la zona de possible permanència a la primera catalana, perquè el rival directe també va fallar en aquesta jornada. És el cas de l'Alpicat. S'avançava al Balaguer. Aquest era l'1-0. Obra de Genís, al minut 11. Un Vilaseca amb problemes durant el partit, no tan sols pels dos gols en contra, sinó també per la lesió del porter Josep Vila, que va precipitar la entrada al terreny de joc de Nelson Iván González, un porter que debutava amb el club de futbol Vilaseca. Gol anul·lat favorable als locals, un Balaguer que buscava un triomf que justament l'allunyés de la part baixa. Se situa 11 a la taula al Balaguer amb 29 punts, 20 en té el Vilaseca, quart per sota i en principi obrint la zona de descens a segona catalana. Imatge ja de la segona part i el 2-0 definitiu del Balaguer Puiggròs al minut 48. El Vilaseca, per cert, que a les acaballes, ja al minut 89, acabaria amb un home menys per doble groga a Lucas Torres. Mala ratxa del club de futbol Vilaseca, que la setmana vinent, jornada 24, buscarà la victòria a casa davant el Martinenc. Un Martinenc que és tercer a la taula i que lluita per ascendir a tercera divisió. Són 34 jornades, en queden 10 per davant. Encara és possible la permanència del conjunt del Tarragonès.